moltíssimes gràcies per assistir avui en aquest acte al Palau Falguera amb el jutge Santiago Vidal. L'acte, com sabeu, està organitzat per Òmnium, però compta, com és lògic i normal, amb la col·laboració de l'ANC d'aquí Sant Feliu, persones sempre fidels i amb tot el que refereix als actes de país, i també donar les gràcies als voluntaris que s'han ofert per donar una mica la sala i muntar l'equip de so. Aquest acte s'emmarca dins del projecte nou que s'anomena Reinicia Catalunya. Està impulsat per Òmnium Cultural i una desena d'entitats més com Sobirania i Justícia, Convenció Constitucional, ANC, Súmate, una Constitució.cat, vull dir, diferents, no? En detallo només unes quantes. Vol ser un espai que fomenti el debat constituent amb l'objectiu que sigui el màxim d'obert, inclusiu i transparent possible. Estem davant d'un gran acte d'aquests que neixen des de la societat civil, on no es té en compte ni l'origen, ni la llengua, ni la ideologia dels seus participants, sinó que el que es vol és el millor per a tota una societat civil en futur. El jutge Santiago Vidal ens presentarà la seva proposta de Constitució catalana, que té l'objectiu d'explicar com és la justícia que hem conegut i com ha de ser la que volem per a la nova República Catalana. Paral·lelament també es presentarà el seu darrer llibre, Els 7 pecats capitals de la justícia, on proposa un nou model de justícia per al futur del nostre país. Només recordar que sapigueu que els drets d'autor d'aquest llibre van al 100% íntegrament a Amnistia Internacional i SOS Racisme. I avui, qui el vulgui comprar, tindrà un 5% de descompte, per gentilesa de la llibreria Usó. Dit això, presentar el nostre convidat, agrair-li molt que ens hagi trobat un petit forat en la seva agenda, la seva taparida agenda. De fet, la data la vam tenir que tancar al febrer, perquè només tenia, era un dia el mes de juny, vam dir, agafem-lo, i donar-li les gràcies que hagi volgut venir a Sant Feliu de Llobregat, que és la capital del Baix Llobregat, i també la ciutat de les Roses. Fent un petit incís amb això de les Roses, sabeu que Òmnium Cultural el 2011 va crear un nou projecte de Rosa que té la intenció de promoure aquesta tradició rosarística tan important a la ciutat cap a tot el país. Hem d'agrair a la família del senyor Santiago Vidal perquè va contribuir, va col·laborar en aquest projecte d'Òmnium adquirint 2 rosers. I llavors donar les gràcies perquè en part ha fet que la nostra identitat surti una miqueta més reforçada. Acabant ja el tema de roses, encara que el tema de la Constitució i la rosa no tingui a veure, sí que té una finalitat concret, i és que ens indica des de la nostra intimitat com hauria de ser el nostre futur. Per tant, plantem molts rosers i col·laborem molt amb aquesta Constitució que de fet serà segur millor per tots nosaltres. Per acabar, que no em vull extendre més, recordar que Santiago Vidal és magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona, membre de Jutges per la Democràcia i impulsor de l'esborrany de la futura Constitució catalana, motiu pel qual la justícia espanyola l'ha expulsat durant 3 anys de la carrera judicial. En una conferència jo vull ressaltar el que va dir el senyor Vidal, i és que em poden prendre la feina, però no la dignitat. I penso que la nostra missió com a ciutadans dignes és donar-li el suport necessari i el recolzament perquè aquest projecte tiri endavant. La dignitat no es negocia. Ningú mor amb dignitat. S'ha de viure amb ella perquè va lligada amb el coratge i també amb l'honradesa de les persones. Ens esperem uns mesos molt difícils i caldrà que estem units i treballem conjuntament tots els partits polítics, entitats civils catalanes i entre tots hem d'enfortir aquesta ment perquè aconseguirem la fortalesa necessària, segur, per tirar endavant els projectes que ens proposem. Dit això, passo el pas al senyor Santiago Vidal. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Montserrat, moltes gràcies a tots vostès per estar aquí, especialment en un dia com avui, plujós, i per tant és un doble mèrit que hàgiu vingut a escoltar aquest projecte d'esborrany, jo sempre ho recalco, de simple esborrany participatiu d'hipotètica futura Constitució per una república de Catalunya. Això us ha de quedar molt clar, no estem redactant cap Constitució per continuar sota una monarquia. No es tracta de canviar de monarca ni de rei, sinó que es tracta de construir un país completament nou. I per tant, partint d'aquesta idea, veureu que el que reinicia .cat, que ara ho comentava amb la Montserrat i amb algú altre, a nosaltres ens sembla que té la gran avantatge de ser una demostració efectiva, real, empírica, de llista unitària d'entitats, d'associacions, i per tant esperem que serveixi perquè en els propers dies o setmanes els partits polítics facin exactament el mateix. Siguin capaços d'anar junts dintre dels seus propis matisos, que és molt normal i legítim, faltaria més, perquè en reinicia.cat hi estem, per exemple, juristes per la independència de l'ANC, els constitucionalistes.cat, els que jo represento, però també hi ha un procés constituent. Hi ha coses que ens ajuden i coses que no coincidim íntegrament, però podem perfectament trobar un comú denominador suficientment ampli com per tirar endavant aquesta idea de construir un país nou. Després que sigui un estat independent, federal, confederal, lliure, associat, ja ho veurem, això ja ho veurem. Això dependrà de moltes coses, entre altres, del resultat que els ciutadans lliurement vulgueu donar a les urnes el dia 27 de setembre. Però l'endemà, el 28, el que ha de quedar molt clar és que aquesta voluntat ciutadana, jo estic convençut que serà molt majoritària, molt. Aquesta voluntat ciutadana de canviar, de millorar les coses a través d'un estat nou, després ja definirem exactament com ha de ser aquest estat, que aquesta nova voluntat estigui recolzada per tothom, per tots els partits, excepte, com us podeu imaginar, lògicament, Partit Popular i Ciutadans. Uns, perquè ja els hi va molt bé que les coses continuen exactament com estan, no en va, ells són l'establishment, ells són l'status quo, i per tant ells són els que tenen en aquests moments tots els privilegis, i els altres, que ja ho haureu vist, els de Ciutadans, que venien a canviar-ho tot, i de moment el que estan fent és Andalusia, recolzar el PSOE, que té no sé quants imputats per corrupció, i on ha sigut a Madrid, recolzar el PP, que també té no sé quants imputats. Bé, doncs si aquests són els que han de venir a canviar-ho tots, anem ben servit. La primera demostració pràctica ja ens l'ha feta. Bé, doncs dit això, i tanco la introducció amb una cosa que has dit tu que m'ha agradat molt, i he pres nota ara, recordeu que només hi ha una manera d'impedir que aconseguim el dia 27 definir-nos com una nació que vol començar a ser un estat. L'única manera que hi ha, l'única, és impedir-nos-ho per la força. I per això estan utilitzant tant els tribunals, actualment. I aquest impediment per la força, jo recordo que el 1714 així va ser, a través de l'exèrcit, dels Borbons, i el 1936 també va ser a través de l'exèrcit. Però avui, 2015, ja no es pot fer a través de l'exèrcit. No es pot fer perquè l'article 8 del Tractat de Lisboa diu que qualsevol estat membre que utilitzi les seves forces armades contra ciutadans de la Unió Europea, i els catalans són ciutadans de la Unió Europea, serà automàticament expulsat de la Unió. Per tant, no és que no en tinguin ganes, que suposo que no, però és que encara que en tinguessin ganes, l'únic que aconseguirien és que els fessin fora ells i que ens oferissin la cadira número 28 de la Unió Europea a nosaltres. Per tant, no patiu que això no passarà. I nosaltres, en canvi, davant d'aquestes armes que tenien ells abans, no ara, per això estan tan nerviosos, nosaltres tenim dues eines. Una, un llibre, la Constitució, que estem redactant entre tots. I dos, una rosa, com tu molt bé acabes de dir. Amb aquestes dues armes eines, llibres i roses, podeu estar segurs que la victòria només és qüestió de temps si el 27 de setembre tots els ciutadans fem el que hem de fer, que és anar a votar i anar a votar per una revolució democràtica que comporti l'establiment de la futura República de Catalunya. Dit això, si m'ho permeteu, ja passo a la propera
a la primera, diapositiva que teniu aquí al darrere, jo aniré seguint una mica l'explicació. Nosaltres no estem, Catalunya no està fent res que no s'hagi ja experimentat al llarg del segle XX. Ho dic perquè cada vegada que sento a la senyora Soraya Sáenz de Santamaría o al senyor Margallo que el que estem demanant és impossible, que això no ha passat mai. Bueno, doncs escolti'm, hi ha 14 estats no colonials, que no ens vinguin amb allò que el dret d'autodeterminació només era per les colònies, doncs no, estats no colonials, començant per Noruega, de Suècia l'any 1905 i acabant per Kosovo, de Sèrbia, l'any 1998, hi ha hagut 14 estats que al llarg del segle XX han aconseguit independitzar-se del seu estat matriu. Uns, dissortadament, han hagut de passar un conflicte bèl·lic, els Balcans, per exemple. Tots els altres ha sigut de forma absolutament pacífica. I a través de què? Del diàleg amb l'estat mare i d'establir les condicions de la segregació. I això és precisament el que li estem demanant des de l'any 2010 a l'estat espanyol. Per tant, nosaltres no inventem res. Estem fent exactament el mateix que han fet 14 estats abans que nosaltres. Estats, la major part dels quals ara estan a la Unió Europea. Per tant, tampoc han quedat volant per l'espai sideral, com sembla ser que algú deia. I us he posat també una petita nota al final, perquè molta gent ens pregunta, sobretot amb els juristes més com els polítics, escolti'm, i una vegada començat el procés de transició d'una nació a un estat, quant temps pot durar això? Perquè portem ja uns quants anys lluitant, no? I les forces comencen a estar una mica justetes. Doncs mireu, heu de comptar que aproximadament uns 18 mesos. El dret comparat ens ensenya que la majoria d'aquests estats, uns una mica més, els altres una mica menys, també depèn lògicament de les facilitats que posi l'estat matriu per renegociar. Per exemple, el Regne Unit i Escòcia van posar d'acord de seguida. I segurament ells en un any haguessin tingut prou a partir del moment del referèndum. Nosaltres necessitarem una mica més llevat que l'estat espanyol. I quan parlo de l'estat espanyol em refereixo al govern que segurament hi haurà, que no serà el mateix que ara, després de les eleccions estatals del 29 de novembre d'aquest any. Penseu que l'any que ve, 2016, al Congrés de Diputats espanyol i al govern espanyol hi haurà unes forces polítiques molt diferents de les que hi ha ara. Hi haurà un govern segurament de coalició, entre 2 o inclús 3 partits, i per tant estarà molt més repartit l'àmbit del poder, i això a Catalunya ens ajuda, de veritat que ens ajuda molt, perquè ens permetrà que entre aquest conglomerat de partits que governaran allà n'hi hagi alguns que seran més afins a respectar l'exercici del nostre dret a decidir el futur que no pas altres. Doncs bé, nosaltres segurament tardarem això, tardarem uns 18 mesos. Aquests estem col·locant en 18 mesos després del 28 de setembre? Doncs feu càlculs. Ens estem anant aproximadament a meitats del 2017. Jo sempre dic que soc molt optimista, ja us ho avanço, però amb això estic absolutament convençut que l'encertaré. Jo sempre dic que o bé per Sant Jordi del 2017 o bé l'11 de setembre del 2017, tots els que esteu en aquesta sala, si així ho voleu, tindreu a la butxaca el carnet de la República de Catalunya. Això serà així perquè, fixeu-vos en aquest nou quadre. En aquests moments, 2014, l'última enquesta del CEOS és el Centre d'Investigacions Sociològiques de l'Estat. L'última enquesta diu que un 71,9% dels catalans, dels 5.300.000 i escaig electors que hi ha a Catalunya, perquè som 7,5 milions de ciutadans, però home, hi ha els nens, hi ha incapaços, hi ha tota una sèrie de persones que no té dret a votar. Per tant, en realitat sempre hem de pensar en això, en 5.300.000 i escaig. Doncs un 71,9% d'aquest percentatge vol votar en un referèndum, que de moment no ens estan deixant fer, des de l'estat espanyol, vol votar el futur de Catalunya. No estic dient que un 72% dels catalans siguin independentistes. Vull matisar-ho clarament, això. Estic dient que 2 de cada 3 catalans vol decidir el nostre futur. I això és el que no ens deixen precisament Madrid. Per tant, aquí hem de sumar
els que en la doble pregunta de la consulta del 9-N haguessin votat, si hagués sigut legal, haguessin votat sí, sí, a la primera i a la segona, però també haguessin votat sí, no. Evidentment, aquí ja no s'hi compta els que voten no, no. No hi ha ni un sol cas a la història en què si un 70% de ciutadans volen fer una cosa i la volen fer de manera pacífica, no l'acabin fent. No hi ha un sol precedent. Per tant, l'únic que hem de fer és mantenir aquests quòrums. I serà qüestió de temps. Jo confio que la primera ho aconseguim, però si no serà la segona, i si no, a la tercera, mentre aconseguim mantenir aquest nivell. Fixeu-vos, només en 4 anys hem passat d'un 32% de persones que volen un futur diferent per Catalunya a un 72%. Hem d'aconseguir mantenir aquest nivell. I aquí us poso també, i és important que ho tingueu en compte, que el precedent d'aquests 14 estats que s'han independitzat i que ara formen part de la Unió Europea té una diferència essencial amb Catalunya. I aquesta diferència és a favor nostre. I és que cap d'ells, cap, es va secessionar d'un estat que ja formés part de la Unió Europea. És a dir, cap d'ells eren ciutadans europeus. Letònia, Estònia, Lituània, en el seu dia Noruega, Islàndia, cap d'ells. I en canvi nosaltres és que ja ho som, ciutadans europeus. Per tant, no haurem d'entrar a la Unió Europea. Senzillament no haurem de sortir. I és molt diferent negociar com entres a una institució d'aquest tipus de negociar com t'hi mantens. És una altra història. Jo la setmana passada vaig estar a Brussel·les, al Parlament Europeu, convidat a donar una conferència, i us asseguro que els europarlamentaris amb els que em vaig entrevistar ho tenien claríssim. Vosaltres mai perdreu la condició de ciutadans de la Unió Europea. Mai. Per tant, si no us deixen fer un referèndum, que tots s'estranyaven moltíssim de que Espanya no faci com el Regne Unit, com Anglaterra, i no permeti a Catalunya fer un referèndum, com sí que ho permetia Anglaterra a Escòcia, diu, si no us deixen fer un referèndum, vosaltres aneu seguint la via legal, és a dir, unes eleccions de caire autonòmic, però que siguin un veritable plebiscit, compliu sobretot les majories que es necessitaran, ja us explicaré això de les majories que es necessitaran perquè des d'aquí, des de la Unió Europea, validem aquest resultat i us garantim una cosa. A partir de l'endemà que passi això, el tema de la independència de Catalunya deixarà de ser una qüestió interna de l'estat espanyol. Ara ho és, i per això la diplomàcia, tothom diu, no ens hi posem. Però a l'endemà que feu això, per tant, tenim l'oportunitat que aquest dia l'endemà sigui el 28 de setembre, l'endemà d'aquesta manifestació clara, d'un mandat clar de dret d'autodeterminació, Europa es posicionarà. I Europa es posicionarà dient-li a l'estat espanyol dues coses. Una, et prohibim que exerceixis el dret de veto. No l'obligaran a votar a favor, perquè això seria massa, però ja sabeu que hi ha una tercera via, que és entre votar sí i votar no, hi ha una tercera via que és la d'abstenció. Per tant, segurament per aquí n'hi ha les coses. I segona, li diran, escolta, Catalunya és un estat, serà un estat contribuïdor a les arques comunitàries. Per tant, nosaltres, els altres 27 països, som els primers interessats en que es constitueixi com a estat propi i que, a partir d'ara, passin a ser l'estat número 29 de la Unió Europea. I aquestes negociacions, que seran paral·leles amb les negociacions que tindrem amb Espanya, duraran, com us he dit, aproximadament un any i mig. I us he posat un quadre comparatiu, que el passaré molt ràpid, entre el procés que han fet a Escòcia, que com sabeu perfectament va acabar el mes de setembre amb un 57% en contra de la independència i un 43% a favor, amb una participació, si fixeu, d'un 80,2%, i Catalunya ens exigiran al voltant d'un 65, entre un 65 i un 70% de participació. Si algú li sembla alt, jo he de recordar que les últimes eleccions autonòmiques eren purament autonòmiques per reelegir diputats del Parlament de Catalunya, crec que van ser el novembre del 2012, si no m'equivoco, va participar un 69,3% dels ciutadans. Home, ara que ens hi juguem al futur, no participarà un 70 i pico %, jo estic convençudíssim que el nivell de participació serà molt alt. Per tant, el problema no vindrà per aquí. El problema pot venir si el quòrum de participació és molt alt, però després
el quòrum, el resultat de vots favorables